Bon dia, tutores, bon dia, tutors, bon dia, mestres. Avui anem a fer el joc dels 20 cors. Estem a Carnestoltes i a Carnestoltes doncs és un moment idoni, fantàstic, per connectar-se amb el cor, amb l'alegria, l'alegria del Carnestoltes. Bé, per aquells que també celebreu Sant Valentí, doncs, també demà és Sant Valentí, per tant, és un motiu més per agafar els cors. Podeu fer-ho amb cigrons, amb mongetes, amb pedretes, amb fitxes, amb monedes, amb el que vulgueu. I en tenim aquí una pila. Necessitarem un dau i necessitarem, esclar que sí, evidentment, una vareta màgica. Bé, el mag estaria girat d'esquena. I per tant el mag no estaria veient res del que passa a la taula fins a l'últim moment, perquè aquest és un joc de mentalisme. Bé, el que diria el mag és: com que jo no puc veure quants cors teniu sobre de la taula, però per si de cas algun mal pensat creu que els tinc comptats i per tant que sé quants cors hi ha, feu el següent: retireu els cors d'aquesta pila, els cors que vulgueu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, els que vulgueu. No me'n retireu més de 9 perquè arribarà un moment que el joc no el podríem fer. Bé, ara l'alumne que està a la taula col·laborant amb tu en retira quants, el que ells vulgui. Per exemple, aquests. I se'ls posa a la butxaca, per tant no es podran veure. Bé, el mag diu: els ha retirat ja? Sí, els he retirat. Doncs fes una cosa: que jo no ho senti, compta quants cors t'han quedat a sobre de la taula. Jo no puc saber-ho perquè no sé quants cors has retirat. Bé, els comptaria. El mag no sabria el resultat. Com veieu, n'hi ha 16. I ara el mag diria: mira, perquè encara sigui més impossible de saber quants cors tens a sobre de la taula, fes una cosa. El número de cors que tinguis, el número, suma els dos dígits. Per exemple, si és un 13, sumes un 1 més 3, 4. I retires el número aquest de la suma. Bé, el mag continua d'esquena tota l'estona i l'alumne el que faria és, com que n'hi ha 16, 6 i 1, 7, i en retiraria 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aquests que ha retirat, posa'ls també a la butxaca. Molt bé, ja està. Perfecte. El mag d'esquena diria: oi que hi ha un dau sobre la taula? Sí, tira'l, però no diguis el resultat que ha sortit de la tirada. Bé, l'alumne agafaria el dau i el tiraria. Ja l'ha tirat. I ara el mag li diria: i també digue'm quin resultat ha sortit del dau. Dos, diria l'alumne. I també retira el número de cors que sigui igual al número que t'ha sortit. I l'alumne retiraria els dos cors i també els posaria a la butxaca. Molt bé, ara amb les teves mans tapa els cors de sobre de la taula. I l'alumne amb les seves mans els taparia. I el mag li diria: tapa'ls molt bé, perquè ara em giraré i no vull veure res. Molt bé, l'alumne amb els cors ben tapats, ara el mag es giraria i el mag li diria: mira, ara jo amb aquesta vareta màgica passaré per aquí, diré abra cadabra, pota de cabra, i la vareta màgica serà capaç de llegir quants cors hi ha a sota de la teva mà. I com que jo estic agafant la vareta,
transmetre aquest número al meu cap. I així jo et podré dir, a veure si ho encerto, em sembla que n'hi ha 5... No, més, anava a dir 5. No. N'hi ha, ara em ve la senyal més forta, ara n'hi ha 7. Anem a comptar-los. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Perfecte. I aquí s'acaba el joc. Explicació. Bé, partim de 20 cors. No passaria res si no en tinc només que 19, no passa res, o 18, no passa res. Partim de 20 cors, 2, 4, 6, 8 i 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ja tenim novament els 20 cors. Si els posem així a la pila, millor, perquè no es podran ni comptar visualment. Ara el mag es giraria d'esquena. I el mag li diria a l'alumne que retiri el número de cors que vulgui. És igual el número de cors que retiri, és igual. Ara en retira 4. 1, 2, 3 i 4. I aquest se'ls amaga a la butxaca. Ara el mag, sempre d'esquena fins al moment final, ara el mag li diu que compti, en veu baixa, sense dir-ho, quants cors li queden a sobre la taula. N'hi queden 16. Que sumi 1 més 6 del 16, 1 més 6, 7, i que retiri 7 cors. N'hi queden 16, que en retiri 7. 2, 4 i 3, 7. Aquests, junt amb els altres, anirien a la seva butxaca, per tant, no es veurien. Va, sempre que faci aquests dos passos, sempre, a sobre la taula, sempre n'hi quedaran 9. A veure, si n'hagués tret 5, n'hi quedarien 15, però 15, 5 i 1, 6. Si de 15 n'hi trec 6, donarà 9. Si en treu 9, dels 20 n'hi quedaran 11. 11, 1 més 1, 2. Dels 11 n'hi trec 2, també en quedaran 9. Ara, agafem el dau i tirem. És igual el número que surti, és igual. Aquest l'ha de dir en veu alta, això sí. Per tant, tu dius, tira el dau. Quin número t'ha sortit? A veure, l'1. Doncs retira també un 1. Sabem que en té 9, sempre 9. I en retira un. Quan amaga, aquí sota en quedaran 8. Per tant, tu, quan et giris, ja sabràs el número que hi ha aquí. Fas una miqueta de broma, de comèdia amb la vareta màgica, fas que t'equivoques i ho dius bé. A veure, te la podria jugar que tiri el dau i que no et digui el número i que quedi el dau aquí. I tu, quan et gires, mirant el dau, restaries de 9. Per exemple, ara, si hagués sigut un 5, doncs 9 menys 5, 4. Aquí n'hi hauria 4. Bé, he jugat-la perquè si l'alumne agafa el dau i després el gira, el tomba sense donar-se compte, doncs t'induiria errada. El que prefereixis. Bé, bonic, fàcil, carnestoltes, cors, joc fàcil. Bé, fins una altra, adeu, adeu, que vagi molt bé, adeu.